Hola, què tal? Anem a parlar en aquesta ocasió de fórmules financeres en Excel, que són força importants i molt útils en la vida diària o normal de la gent, perquè anem a parlar de préstecs, no? Qui no ha demanat un préstec un cop a la seva vida en un banc o alguna cosa, no? I clar, quan tu demanes uns diners, per exemple, pel que sigui, per comprar un cotxe o per comprar casa teva, si tens sort, o per comprar qualsevol cosa, tu has de creure en el que et diuen, no? Et diuen, escolta'm, doncs, a 5 anys pagaràs tant, si pagues a 8 anys pagaràs tant. Això és molt habitual amb els cotxes, no? I no saps mai en principi si t'estan enganyant. Vols pensar que no, però podria ser, no? Doncs amb l'Excel es pot calcular o es pot saber realment si t'estan enganyant o no. D'acord? Quan tu demanes un préstec, necessites saber diverses coses, ¿vale? Per exemple, una cosa que necessites saber és quan pagaré cada mes, per exemple. Si és que s'ha de pagar mensualment, eh? Una altra cosa molt important és saber quin serà el tipus d'interès, el tipus d'interès que pagaré. Val? Amb això amb l'Excel li diu la taxa. Doncs el préstec estarà al 5%, al 10%, el que sigui. Vale? Una altra cosa molt important és el temps. Quantes quotes pagaré? És una cosa que has de saber. Si ho pagaràs a 5 anys, a 10 anys o a un any, el que sigui. Una altra cosa és quants diners demanaré. Importantíssim, evidentment. I finalment, quants quants diners em quedaran per pagar al final. Si tu vols pagar el préstec sencer, el normal és que això sigui zero, però podria ser que al final no fos zero, ¿vale? Podria ser. Molt bé, llavors us dic que tenim funcions en Excel que ens permeten calcular qualsevol d'aquestes variables en funció de les altres. D'acord? Totes. Vull dir, si tu vols saber quan pagaràs cada mes, si això és el que necessites saber perquè no ho saps, has de saber quin tipus d'interès pagaràs, durant quant de temps, quants diners s'ha de demanar i quan quedarà al final. Que tu vols saber l'interès que estàs pagant, necessites saber quan estàs pagant cada mes, quants diners has demanat, val? Tot. Vull dir, unes se complementen amb les altres, d'acord? Llavors són aquestes les que anem a veure avui. Si tu vols saber quan pagaràs cada mes, hauràs de fer servir la funció pagament. Si tu vols saber quin interès realment estàs pagant, necessitaràs fer servir la funció taxa. Si necessites saber quant de temps estaré pagant, val? O quantes quotes hauré de pagar, és a dir, el temps, necessites fer servir la funció número de períodes, n per. Si tu vols saber, sabent tot el més, quants diners he de demanar, quants diners demanaré, val? En funció, sabent el que has pagat cada mes, el que pagues cada mes, en quin tipus d'interès, durant quant de temps, el que quedarà al final. Si vols saber el capital inicial, quants diners he de demanar, necessites saber la funció VP. Perdó, així. Vale? I si tu vols saber quants diners te quedaran al final, val? Per exemple, tu necessites 20.000 euros per comprar un cotxe, però pots pagar 300 euros. Val? Doncs a 5 anys, al final quedaran uns diners per pagar. Doncs el que et queda al final ho pots saber amb la funció VF. Vale? Aquestes funcions en castellà es diuen pago, el tipus d'interès, la taxa es diu tassa en castellà, NP és el mateix, els diners que demanaré es diu VA, valor actual, i el valor final doncs, també és igual, valor final. D'acord? Anem a veure un exemple. Vale? Imagineu-vos que jo vull saber... Perquè, clar, l'única cosa que heu de tenir clara d'això és que tot sigui coherent. Perquè, clar, el que no podem és... Jo pago cada mes, però el temps el tinc en anys i, per exemple, les quotes les tinc doncs, també mensualment. Vale? Vull dir, tot ha de quadrar. Si treballem tot mensualment, les quotes han de ser mensualment, doncs hem de tenir la tassa mensual i les quotes també mensualment. Vale? No podem barrejar. D'acord? Llavors anem a calcular, per exemple, la quota serà la que jo faré
Llavors, per exemple, demanarem sigui al final, vale? Això és el que jo demanaré, per exemple, a fer-ho així, diners a demanar, doncs, per exemple, 20.000 euros. Al final, quan quedarà? Doncs 0 euros. Quina serà la meva taxa? El tipus d'interès? Doncs serà, per exemple, el 7%. I que és típic, això del 7% anual? Durant quant de temps? Doncs, per exemple, ho posarem a 5 anys. Vale? I ja està. Vale? Tenim 4 coses i volem saber això. D'acord? Molt bé, llavors, això, per si vols saber la quota, necessitaries anar aquí, així. Aquí necessitaràs saber, mira, de la funció financera, si vols saber la quota, doncs la quota és la funció pagament, perdó. La funció pagament. Vale? I la funció pagament ens demana la taxa, el número de períodes, el valor actual, que serà els diners a demanar, el valor final i el tipus, que això és el que havíem comentat abans, que és per si has de pagar a principi de mes o final de mes. ¿Vale? Però això és una cosa optativa. ¿Vale? Molt bé, la taxa. La taxa és aquesta, però si necessitem la quota mensual, que és el que la gent vol pagar, vol saber quan ha de pagar cada mes, aquesta taxa és anual. Per tant, aquesta taxa jo l'he de dividir entre 12 mesos. D'acord? I perquè aquestes coses s'han de tindre molt en compte. D'acord? Vull dir, la taxa la tenim anual, jo vull saber quan pagarem mensualment, val? Anem a treballar tot mensualment. Vale? El mateix passa amb el número de períodes. Nombre total de pagaments de préstec. El temps total seran 5 anys, però això ho hem de multiplicar en aquest cas per 12, perquè el número de pagaments són els anys, vull dir, són la quantitat total de mesos. Per tant, això multiplicat per 12. El valor actual que jo tindré són aquests 20.000 euros. Val? Això és tal qual. El valor final, en principi no te'l posa en negreta perquè és opcional, perquè si tu no li dius res, entén que el valor final és 0, que és lo normal. Tu acabes de pagar i s'acaba de pagar tot. Podria no ser així. Podria ser que al final del període, doncs mira, em quedin per pagar 5.000 euros. Assumirem 0. I el tipus normalment el deixarem tranquil, ¿vale? El final de període es paga a final de mes, que és el normal, seria un 0 o si s'omet, ¿vale? Si no es posa res. I aquí ja ens diu directament quan hauríem de pagar. Doncs mireu, per què surt en negatiu? Surt en negatiu perquè és un pagament. Evidentment, com que és una sortida de diners de caixa, diguem, doncs per això surt en negatiu. Això seria la quota amb uns diners de 20.000 euros, que al final ens quedarà 0 i amb un tipus d'interès del 7%. Fixeu-vos que si jo multiplico això, o multiplico per els anys i per 12, em queda un total de 23.760 euros. Evidentment, aquests 3.761 euros de diferència són els interessos que tu has pagat. Vale? Si tu pagues això durant 5 anys, has de pagar més de 20.000 euros perquè t'estan posant un tipus d'interès, d'acord? Val. Doncs és això, és lo normal. Val? Tu pagaràs al final 23.000 euros en aquest cas. Molt bé, s'entén? Doncs aquestes són les primeres funcions que us volia comentar, d'acord? Seguirem parlant de funcions financeres. Vinga, ens veiem en el següent vídeo. Adeu!